La Rínxols d'Or i els tres ossos. Hi havia una vegada una nena que s'anomenava Rínxols d'Or, pel cabell tan bonic, ros i arrissat que tenia. Una tarda, la Rínxols d'Or va anar al bosc i va començar a collir flors. A prop d'allà hi havia una casa molt bonica i com la Rínxols d'Or era una nena molt curiosa, es va apropar pas a pas fins a la porta i va entrar dins. Quina cuina més bonica! A sobre la taula hi havia 3 tasses de sopa. Una era gran, una altra mitjana i la tercera petita. La Rínxols d'Or tenia molta gana, així que va decidir provar les sopes. Aquesta sopa gran està molt calenta. Aquesta sopa mitjana està molt freda. Aquesta sopa petita està boníssima. Li va agradar tant que se la va menjar tota. Després va sortir de la cuina i va continuar passejant per la casa. Quin menjador més bonic! Allà va veure 3 cadires, una gran, una mitjana i una altra petita. Aquesta cadira gran és molt alta. Aquesta cadira mitjana és molt ampla. Aquesta cadira petita és de la meva mida. És perfecta! Però la Rínxols es va deixar caure amb tanta força que la va trencar. Després va pujar per les escales. Quina habitació més bonica! Allà hi havia 3 llits, un llit gran, un llit mitjà i un llit petit, i va decidir provar-los. Aquest llit gran és massa dur. Aquest llit mitjà és massa tou. Aquest llit petit és perfecte. Que bé s'hi està. Tan a gust es va sentir en aquell llit petit que la Rínxols d'Or s'hi va quedar ben adormida. Mentre dormia, van arribar els amos de la casa, una família d'ossos. Van obrir la porta i van entrar a la cuina. Algú ha tastat la meva sopa. Algú ha tastat la meva sopa. Algú ha tastat la meva sopa i se l'ha pres tota! Els 3 ossos es van mirar els uns als altres i no sabien què pensar. Van anar al menjador i van veure les 3 cadires. Algú s'ha assegut a la meva cadira. Algú s'ha assegut a la meva cadira. Algú s'ha assegut a la meva cadira i l'ha trencat! Van pujar les escales per anar a l'habitació i quan van arribar van veure els 3 llits. Algú s'ha ficat al meu llit! Algú s'ha ficat al meu llit! Algú s'ha ficat al meu llit! Oh! I encara hi és! Els ossos van acostar-se i van veure una nena dormint al llitet de l'os petit. Llavors, la Rínxols es va despertar. Va fer un salt del llit i va sortir per la finestra de l'habitació. I va córrer sense parar pel bosc fins que va trobar el camí de casa seva. I mai més va tornar a passar per allà. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat.